Hola, soc l'Idoia Arnaiz i en aquesta píndola anem a parlar sobre la necessitat d'empatia segons la comunicació no violenta. La comunicació no violenta fa servir la paraula empatia com a necessitat de manera diferent a com la fem servir en el llenguatge de l'educació emocional o en altres models d'educació emocional. Suposo que si us pregunto què és l'empatia, em contestareu alguna cosa com la capacitat de posar-se a la pell dels altres. Per exemple, segons l'educació emocional, podríem treballar l'empatia a l'aula escrivint unes situacions. A aquest nen li ha passat aquesta cosa. Com es sentia? I els nens, intentant endevinar com se sent aquesta persona de la situació, practicarien l'empatia. Des del punt de vista de la comunicació no violenta, això no ens serviria per treballar l'empatia. En això li diem identificació de necessitats. Per què? Perquè es doni l'empatia, segons la comunicació no violenta, és imprescindible un component de presència. L'empatia és aquell moment en què un altre ésser humà està present, testimonia, coneix el que t'està passant per dintre. I ha de ser en temps real. Pot ser en directe, per telèfon, per videoconferència, però cal una presència i un temps real perquè es doni l'empatia. Anem a veure algunes de les característiques de l'empatia com a necessitat que trobo que la fan especialment interessant perquè els docents i acompanyants ho coneixem. D'entrada, dir que l'empatia és una necessitat que acostuma a avivar-se, a estar viva, davant d'una situació d'alta intensitat emocional. Quan ens trobem una persona que presenta una situació d'estar estimulada, d'estar alterada, probablement tingui viva la necessitat d'empatia. No ho sabem, però ho podem provar. Podríem dir que l'empatia són com una mena de primers auxilis emocionals. La primera atenció que necessitarà una persona que està en un estat d'alteració emocional. Una altra característica, jo crec que clau de l'empatia és que quan està viva dins nostre, quan tenim viva la necessitat d'empatia, no podem veure l'altre. A veure si això té sentit per la vostra experiència de la vida. En aquests moments en què estic alterada, en què necessito que es vegi la meva versió, no puc ampliar la meva mirada i veure el que li passa a la resta de persones. I això és una impossibilitat psicològica que ens passa a tots i totes. Qualsevol persona, quan té viva la necessitat d'empatia, no pot veure els altres. Crec que això ens pot ser molt útil perquè de vegades volem intervenir, volem explicar, volem ajudar una persona a ampliar la seva mirada en un moment en què té viva aquesta necessitat d'empatia. I la persona no respon. I podem pensar, ostres, és que aquest nen, aquesta nena, aquest adolescent no escolta, no ens entén, no li importa el que diem. Podria ser que sigui una qüestió d'oportunitat. Si aquesta persona té viva la necessitat d'empatia, en aquell moment no pot, psicològicament, no pot veure l'altre. Si podem cobrir aquesta necessitat d'empatia o aquesta necessitat d'empatia es cobreix d'alguna altra manera, llavors sí. Llavors la persona podria ser que, sí o no, estigui preparada per poder veure què és el que està passant a l'altra part, què és el que està passant al seu voltant. Doncs com cobrir aquesta necessitat d'empatia si la detectem en un altre, si veiem que la persona necessita que algú vegi quina és la seva versió, que algú estigui allà per ella sense jutjar-la, simplement testimoniant el que li està passant. I abans d'explicar què és l'empatia, jo crec que ens pot ajudar a explicar què no és l'empatia. De quines maneres podem reaccionar quan algú ens explica alguna cosa que no serien empatia. Bé, advertències, victimisme, comparacions, sarcasmes, retrets, insults, amenaces, sermons, aconsellar, minimitzar, animar, això no és res, buscar solucions, explicar les nostres històries, simpatitzar o donar la raó o intentar ajudar la persona a ampliar la mirada serien respostes no empàtiques. En el cas de la diapositiva anterior, jo diria que aquestes respostes, a més de no ser empàtiques,
no ajuden a construir un vincle sa i proper. Poden ser útils en algunes vegades, però no seran útils per construir un vincle. En el cas de les respostes d'aquesta diapositiva, aconsellar, minimitzar, buscar solucions, explicar una història similar, jo no m'atreviria a dir que no siguin útils per construir un vincle. Jo crec que sí que ho poden ser. En alguns moments et pot venir molt bé un consell. Pots demanar-li a una amiga, tu què faries, què opines, què faries en el meu lloc? De vegades et pot ser molt útil que algú t'animi o que algú s'assegui amb tu a buscar solucions a un problema que tens, que t'expliquin que els ha passat alguna cosa semblant. Això pot ser, pot generar molta connexió i et pot recolzar, que et donin la raó, a vegades és molt agradable. I també que t'ajudin a ampliar la teva mirada sobre un aspecte. El que passa és que quan tenim viva la necessitat d'empatia, sovint aquestes respostes no ens serveixen. Vaig explicar un exemple, una anècdota que em va explicar una formadora que es diu Mar Madrid, que és de Madrid, a més de ser el seu cognom, i ella treballa en una associació a la presó de dones. I hi havia una dona que quan li va explicar això no li va dir, però Mar, els meus consells són, li va dir en castellà, són con jamón de jabugo. I la Mar li va dir, bueno, vale. I al cap d'uns dies, aquesta mateixa dona va anar i li va dir, Mar, ja ho he entès. Els meus consells són con jamón de jabugo, però si el que tu tens és set, se't fa bola. És un tema una altra vegada d'oportunitat. Tot això ens pot servir, però quan tenim viva la nostra necessitat d'empatia, és molt difícil que ens ajudin aquestes respostes. Podeu pensar, hi ha hagut algun moment que pugueu identificar tenir viva la necessitat d'empatia i que potser hagueu rebut alguna d'aquestes respostes? Com us ha sentat? Teníeu ganes de continuar explicant i de continuar comunicant-vos amb aquesta persona? Probablement no. Bé, anem a veure ara com donar aquesta empatia si aquestes respostes no ens ajuden. I anem a veure primer quina seria la qualitat de presència que cal per donar empatia. És una qualitat de presència on estem per l'altre des del nostre ésser sense voler canviar-lo, sense voler solucionar el que li passa, sense voler que estigui millor, confiant en els recursos de l'altre i regalant la nostra presència. Com escoltar i estar per l'altra persona simplement amb el que li estigui passant, sense voler canviar-la, sense jutjar-la i sense intentar solucionar el que li està passant. Per fer això, que és difícil perquè tenim molta tendència a aconsellar ràpidament, a minimitzar, a voler animar, a voler que l'altre estigui millor. La comunicació no violenta ens dona unes pautes que ens poden servir per donar aquesta empatia. És important recordar que això són pautes i que realment el que és més important és aquesta connexió d'ésser a ésser, de cor a cor, que tenim quan donem empatia. Però ens pot ajudar saber que tenim 3 maneres de donar empatia. D'una banda, el que és escoltar en silenci. Estar en silenci mentre l'altre parla. Podem fer interjeccions com sempre observant si això pensem que està connectant amb la persona. Perquè hi ha persones per qui, segons la nostra història personal, voldrà dir t'estic escoltant, i hi ha persones que potser ho veuen com, sí, tu parla, que jo estic aquí amb les meves coses. Observem si això ens ajuda a connectar. També una altra cosa a què posar atenció quan estem escoltant en silenci és a sostenir també, poder sostenir el silenci de l'altre. Perquè en la conversa és com una dansa en què quan hi ha una pausa d'un segon, 2 segons, com a molt, interpretem que és el moment on podem parlar nosaltres. Jo us animo, quan doneu empatia, a poder sostenir uns segons de silenci. Perquè mentre la persona que estàvem acompanyant està en silenci, està pensant, està seguint el seu procés. I podria ser que després continuï parlant des d'un altre lloc,
Si nosaltres aturem aquest silenci, aturem també aquest procés. La segona manera per donar empatia és reflexar, també es diu parafrasejar. Reflexar és com posar un mirall i tornar a dir el que la persona t'ha dit. Clar, quan la persona porta molt de temps xerrant, és impossible repetir el que ha dit paraula per paraula, també quedaria força estrany. Però sí hem d'intentar ser el màxim fidel possible a l'energia que té la persona, a la versió de la persona. Això no vol dir donar-li la raó, això no vol dir estar d'acord amb tot, vol dir que en aquests moments només direm el que la persona ha dit, intentant posar el mínim possible de les nostres interpretacions. Dir-vos també que donar empatia, si nosaltres percebem que una persona necessita empatia i li volem donar, en cap moment vol dir que no continuem amb una conversa diferent més endavant. Vol dir que posposem el dir el que nosaltres volem dir fins que la persona hagi pogut satisfer aquesta necessitat d'empatia, perquè estarà molt més oberta i predisposada a poder escoltar-nos. Per tant, quan reflexem intentant donar empatia, repetir el que ha dit la persona amb el màxim de fidelitat possible a la seva història. No sé si potser esteu pensant que això és una miqueta estrany, com introduïm, no? Com podem naturalitzar això de donar un reflexe. A mi, una manera que em serveix és preguntar a la persona directament i dir-li alguna cosa com: és important per mi saber que t'he entès bé. Què et sembla si repeteixo el que m'has dit i tu em dius si sí o no? Majoritàriament la gent diu que sí i després se senten reconfortades d'haver sentit aquest reflexe. Perquè què ens dona aquest reflexe? Ens dona dues coses. D'una banda, la certesa de que ens han entès, perquè ho acaben de repetir, per tant, ens han entès. I d'altra banda, ens pot donar nova informació, perquè sorprenentment, escoltar les nostres paraules de boca d'un altre és com poder mirar-nos des de fora, poder mirar-nos des d'un mirall i ens dona nova informació sobre el que ens està passant i ens ajuda també a entendre'ns millor a nosaltres mateixos quan algú ens fa un reflexe. I la tercera manera de donar empatia seria connectar o traduir el que la persona està dient a sentiments i necessitats. És comú que les persones, quan ens expressem, no fem servir un vocabulari de sentiments i necessitats, que parlem des del nostre relat, els nostres pensaments, les nostres creences i expliquem les coses des d'aquí. Sabem que sempre tot el que diem està expressant sentiments i necessitats, està expressant una necessitat. De fet, Marshall Rosenberg, que és el creador de la comunicació no violenta, va dir que només diem dues coses a la nostra vida: sisplau i gràcies. Però bé, això és un apunt anecdòtic. Però el que sí que sabem és que tot el que diem busca cobrir necessitats i podem veure necessitats darrere de qualsevol frase, de qualsevol comportament. Per tant, si una persona s'ha expressat en termes de pensaments, de relats, de judicis, d'interpretacions, nosaltres li podem fer un retorn del que nosaltres creiem que la persona sent i necessita. Això seria alguna cosa com si jo pregunto a un nen: com estàs? Què ha passat? I el que comença a dir-me és que el Marc és un tonto. Jo podria dir-li alguna cosa com: ui, és que estàs enfadat, que potser necessitaves companyia. Sempre, quan traduïm a sentiments i necessitats, ho farem en forma de pregunta. Perquè si ho fem en una afirmació, podria sonar a diagnosi. El que tu et passa, el que tu necessites és això, el que tu estàs sentint és això. I les diagnosis no ajuden a la connexió. Per tant, el que podem fer en aquesta tercera manera de donar empatia és dir el que la persona ha dit, però fent servir paraules de sentiments i necessitats. I sempre, insisteixo, en forma de pregunta. Des d'una actitud no de jo sé millor que tu el que et passa, sinó des d'una actitud d'humilitat i curiositat per poder entendre el que a la persona li passa. Bé, podem sempre donar empatia?
veiem, ara que sabem això, podem identificar la necessitat d'empatia en els altres. Podem, sempre que veiem que algú necessita empatia, donar-li? La resposta és no. No sempre nosaltres estem en condicions d'oferir aquesta qualitat de presència que requereix l'empatia. Podria ser que nosaltres tinguem vives altres necessitats. Podem tenir necessitat de descans o necessitat de recolzament o de fer una altra feina. Podria ser que en aquests moments no estem en aquesta disposició d'oferir empatia. És important també respectar la nostra disponibilitat, més que res perquè quan intentem donar empatia sense aquestes ganes de contribuir, sense que ens neixi de dintre, a vegades pot ser que no funcioni. Per tant, hem de preguntar-nos, puc jo donar empatia en aquests moments? Potser sóc jo la que tinc viva la meva necessitat d'empatia i necessito empatia per mi. De fet, aquesta situació en què hi ha una persona que necessita empatia i hi ha una altra persona que també necessita empatia, l'anomenem des de la comunicació no violenta el duel d'empaties. No sé si us sona, no? Una persona volem que la seva versió sigui vista, una altra persona volem que la seva versió sigui vista. Des d'aquí és impossible entendre's. Aquesta situació, aquest conflicte, és irresoluble. El que faria falta és que cadascuna de les persones fer una retirada i que cadascuna de les persones poguessin rebre empatia per la seva banda. O si alguna de les persones ho pot fer i després anar a donar empatia a l'altra. I anem a parlar ara de l'autoempatia. Perquè sí, l'empatia és el màgic moment en què una altra persona coneix sense judici, està present sense judici amb el que m'està passant. L'autoempatia és el màgic moment en el que jo estic present sense judici amb el que m'està passant. Perquè l'autoempatia és un recurs molt important. Com hem dit, imagineu-vos en el cas d'un duel d'empaties o en el cas de tenir viva la necessitat d'empatia i no trobar ningú que ens pugui donar empatia en aquell moment, podem practicar l'autoempatia. De fet, l'autoempatia és important en totes les ocasions. L'autoempatia, com dic, és aquest moment en el que jo estic coneixent el que em passa sense jutjar-ho, amb aquesta qualitat de presència, sense voler canviar-ho, sense voler buscar solucions, simplement estar present per mi. Això és una cosa que no acostumem a fer i us animo a investigar més, si és que us ha interessat, per poder veure tot el que la comunicació no violenta ens pot oferir en aquest sentit. Bé, espero que us hagi estat útil. Si voleu saber-ne més, us animo a continuar investigant, i moltes gràcies.